Solem definir el poder com la capacitat d'obtenir l'obediència dels altres. Bé, l'obediència en principi no hi ha problema si és consentida, si hi ha un consentiment pel mig. Jo, per exemple, a vegades, abans d'arribar a casa, la meva dona em truca i em diu «Ves a comprar el pa!» I li faig cas. Per què? Perquè jo l'estimo la meva dona, me'n refio i... L'amistat consisteix en la relació entre dues persones que consenteixen l'una en l'altra a intervenir en la vida de l'altra, no? I llavors no hi ha problema, perquè hi ha una igualtat. Per això molta gent compara les feines assalariades amb l'esclavitud, perquè generalment la feina la fas perquè t'hi paguen, no? Ara bé, això no sempre és veritat. Hi ha feines bones. Les feines bones són aquelles en què tu el que fas, evidentment reps uns diners a canvi, però estaries disposat a fer-ho, o podries fer-ho també sense que et paguessin, perquè t'agrada i perquè creus que és útil. Ara bé, en les societats sembla que no hem sigut capaços d'eliminar les feines aquelles en què la gent que hi està només hi està exclusivament pels diners. Aquestes feines, per suposat, no haurien d'existir i totes les reformes socials haurien d'anar de cara a suprimir-les. I avui en dia es parla molt de robotització i ja fa temps que les feines estan robotitzades. Les primeres feines que s'haurien de robotitzar són justament aquelles. L'objectiu seria fer desaparèixer aquestes feines que només es poden fer perquè un rep diners a canvi.